A final de maig hi havia a les illes 67.800 aturats registrats al SOIB, 7.900 menys que l'abril, la major reducció percentual d'Espanya, amb un 10,5%. Comparat amb fa un any, hi ha 8.200 aturats menys, una reducció del 10,9%. Les Balears tenen en aquests moments 443.600 persones fent feina amb contracte, 46.600 més que el mes d'abril, un increment de l'11%. Respecte a fa un any, això significa una creació neta d'ocupació de 14.000 llocs de feina, l'increment relatiu més alt del país. L'atur davalla a totes les illes i especialment a les Pitiüses. El govern destaca que la baixada mensual de l'atur és la més intensa de tota la sèrie històrica i que la xifra de desocupats s'ha reduït a nivells de 2009. Todos los sectores económicos de nuestra comunidad han generado empleo neto y, por tanto, todos los sectores están de alguna forma revertiendo su situación. On més puja l'afiliació és al sector serveis. Que no hemos tenido un mes de mayo ni muchísimo menos favorable para nosotros, en el sentido de que hemos tenido unas ocupaciones incluso el 20% por debajo del año pasado, pero hemos seguido creando empleo. Els sindicats adverteixen que no es pot parlar de recuperació amb gairebé 68.000 aturats en plena temporada turística i que les grans xifres amaguen temporalitat i salaris a la baixa. Tenim que revertir és que els beneficis empresarials es tradueixen en més ocupació i sobretot en millor ocupació. A Espanya hi ha en aquests moments 4 milions i mig d'aturats. Són gairebé 112.000 menys que l'any passat, el major descens en un mes de maig des que comença la sèrie històrica el 1996.